encara supera l'actuació del dimarts. I quin rebot acaba d'agafar ara Cordy Thompson, 1:37 perquè s'acabi el partit. La Penya guanya de 3, s'ha de jugar tranquils ara. La Penya pot ser campiona d'Europa, campiona de la Lliga Europea de Bàsquet, per primer cop a la seva història i a la història del bàsquet català. Pilota interior pel Presley, llançament de Presley, la pilota al ferro, el rebot per Dragutinovic, ha lluitat, Thompson no ha pogut, llançament triple de Djordjevic, i Djordjevic empata el partit. Quina tranquil·litat, Pere Martínez, tant Djordjevic com Danilovic. Un minut, molt de temps encara, i continuo dient que la Penya té totes les opcions per guanyar. Atenció, queda un minut. La Penya empata 68 davant del Partizan. Presley sobre Villacampa. Villacampa sobre Tomi. Atenció, Tomi, se'n va fins a dins. Llançament de Tomi, el rebot a la seva de la Penya. La lluita per Tomi, sorpresa. 47 segons. Atenció, perquè la Penya té opció a un llançament, però encara li quedaran 17 segons al Partizan per fer un atac. S'hauria intentat exhaurir el màxim de temps. Personal de Dragutinovic. Per un instant ens ha fet un esglai al cor, perquè no sabíem si l'Eman anava a xiular la personal en atac o en defensa. Ja tens mort, moment per fer els darrers comentaris breus. Sant Lluís Miquel Santillana, Pere Martínez, què espereu que passi en aquests darrers instants? Bé, encara queden 2 possessions de pilota, pràcticament una per cadascun dels equips, si no passa res d'estrany. Jo crec que serà més, perquè aquí tot es preveu que sigui un final, és un final molt ajustat, la qual cosa farà que l'equip que vagi per sota faci la falta personal i entrem amb el joc aquell de les intencionades i no intencionades, però són moments molt crítics i molt decisius, i que crec que el Joventut es pot portar el gat a l'aigua si juga amb aplom i sobretot si no manca els tiros lliures. Vinga, som-hi, que queden pocs instants perquè la Penya es pugui proclamar campiona de la Lliga Europea de Bàsquet. S'ha exhaurit el temps mort, 36 segons i 8 dècimes perquè s'acabi el partit. Empat a 68, Jordi Villacampa porta 2 de 4 en tirs lliures. Aquest és vital, Jordi. La pilota al ferro, està nerviós Jordi Villacampa, ha agafat el rebot personal de Danilovic, potser. Personal de Danilovic al carrer. Danilovic al carrer. Si més no, si la Penya no pot guanyar en el temps de joc i ha de jugar una pròrroga, Danilovic ja no jugarà. Aquesta és la repetició. Gran rebot de Juan Morales. I Danilovic que se'n va entre aplaudiments de públic, però Danilovic que ja no podrà tornar a jugar. I ara és Morales el que té els llançaments complicats. 0 de 2 Morales. Realment esperem que aquí arregli estadística Juan Morales. Morales que mira la cistella, llançament de Morales, la pilota al ferro, rebot increïble de Cordy Thompson, 32 segons. El darrer atac pràcticament és de la Penya. La Penya se la pot jugar en el darrer instant. Això em sembla a mi que és una jugada per arribar fins a dins. Tomàs Jopresa votant, mirant el crono. 17 segons, mirant el rellotge del partit. Tomàs Jopresa té davant seu a Djordjevic. La tensió a flor de pell. Jopresa fins a dins. Llançament de Jopresa, la pilota entra! Bàsquet. Queden 8 segons. Djordjevic, atenció. La Penya pot guanyar la competició europea. Llançament triple de Djordjevic. Bàsquet de Djordjevic. El Partizan podria guanyar el partit. Llançament triple de Presley. La Penya ha perdut, amics. És impossible de creure-s'ho. Djordjevic s'ha aixecat en el darrer instant i de nou, amics, ja no sabem què dir. El conjunt de Partizan ha guanyat 70-71, merescudament campions d'Europa, però la Penya ho ha tingut fins al final. Realment és increïble el triple que ha tret ara Djordjevic, la pilota plorant i entra. La sort està sempre del costat del bàsquet iugoslau, siguin croats, siguin serbis. El conjunt de Belgrad ha succeït al conjunt de Split com a campions de la màxima competició europea. El triple ha estat impressionant de Djordjevic. Suposo que ha d'haver-hi una gran decepció entre els seguidors de la Penya, entre els seguidors aquí desplaçats i els que són a Badalona. Y atención, tenim Jordi Lorente amb Lolo Sainz. Lolo, por favor, no ha podido ser, ¿no? No ha podido ser, estaba clarísimo que no ha podido ser. Ha sido mala suerte el último tiro, pero bueno. Impensable. Sí, es el deporte, impensable, sí. Qué mala suerte, porque habéis remontado el partido y en esta última circunstancia, falta de 3 segundos. Así es el deporte, así hay que afrontarlo y lo que tenemos que pensar ahora es que tenemos que seguir luchando para el año que viene estar aquí. Gracias, Lolo, suerte. Vale. Les paraules de Lolo Sainz, del nostre company Jordi Lorente, i realment Win
Martínez, partisan de Belgrad. Deia que els seguidors de la penya estan molt tristos a la grada. Suposo que deuen ser tots els afeccionats al llarg i ample de Catalunya, a la discoteca Titus, els nostres comentaristes Pere Martínez, Lluís Miquel Santillana i tots els que volíem que la penya aconseguís el títol. L'equip d'Split es va posar en el camí del Barça durant alguns anys, durant 3 anys, i avui semblava en aquesta darrera jugada, després del bàsquet increïble de Tomi Jofresa, que la penya guanyaria la Copa, però és que el triple d'aquest home, Aleksandar Djordjevic, 25 anys, un home que ja ha provat amb els Boston Celtics aquesta temporada, ha estat absolutament increïble, inesperat realment el bàsquet de Djordjevic, i ho dèiem, Djordjevic i Danilovic són els homes que podien guanyar el partit pel conjunt del Partizan, i efectivament així ho han fet. Lolo Sainz deia impensable que passés això, mala sort, això és l'esport. Realment la lliçó que s'ha de treure d'això és que la penya, si més, no ha arribat aquí i que és important haver arribat. Si no haguessin arribat no l'haguessin pogut perdre. Això realment ha de ser un consol al final, i la penya ha d'intentar-ho a la temporada vinent, on hi haurà també diversos equips espanyols que puguin intentar ser en aquesta Final Four. El nostre company Jordi Lorente, que continua treballant a pista, veurem si pot acostar-se a alguna de les autoritats presents. Senyor Samaran, quina mala sort, no? El Joventut a l'últim moment semblava que ho tenia bé. Mala sort no, jo crec que, en fi, això és l'esport, jo crec que potser s'ha perdut en la primera part, no? El que ha passat és que el Joventut ha fet l'esforç de remuntar, ho tenia més difícil que no pas el Partizà, i quan semblava que podia vèncer, finalment aquest triple des de quasi 7 metres ha desequilibrat el que podia haver estat una gran victòria a la penya, no, senyor Samaran? En fi, queden 100 dies pels Jocs Olímpics de Barcelona. Hagués estat maco avui celebrar-ho amb la victòria. Sí, tenir dos equips aquí espanyols que a la final 4 jo crec que té alta importància. Que he perdut per un punt la final, pues, una pena, però bé. Gràcies. Les primeres impressions del senyor Samaran, que ben aviat haurà de lliurar la Copa al guanyador, dissortadament, d'aquesta final a 4, Partizà de Belgrad. Jordi Lorente treballant a pista. Si voleu, mentre veiem com Antoni Samaran lliura la Copa de millor jugador de la Final Four a Djordjevic ràpidament, i sempre estan a les penses del que pugui fer Jordi Lorente a la pista. Una primera impressió, suposo, molt decebut, Pere Martínez i Lluís Miquel Santillana. Sí, la veritat és que sí. Perdre és fotut en qualsevol circumstància, però d'aquesta manera, amb un triple absolutament puntejat, doncs realment és molt trist. Jo l'únic que puc dir ara mateix, l'única cosa que més o menys tinc clara, és que el Joventut ha fet el que tenia que fer per guanyar. El Tomàs ha puntejat perfectament el darrer tir, i bueno, com deia el Lolo, són coses de l'esport. Bé, jo afegiria que l'únic que ens ha mancat és la sort dels campions, a part de ficar els tiros lliures. Jo crec que és un tema elemental en una final com avui, tant el Morales com el Jordi Villacampa, en aquells moments crítics i fins i tot abans del partit, els llançaments lliures han sigut vitals. Els jugoslaus no tenien per què en cap moment, si nosaltres haguéssim fet els llançaments, escurçar els 10 punts que ens han agafat. Sí, estem treballant des de Sant Cugat i també des d'aquí Istanbul, i el nostre company Jordi Lorente té Boris Stankovic, el president de la FIBA. A nosotros el señor Boris Stankovic, ¿qué le ha parecido un final realmente quizá inesperado, no? Un final extraordinario, especialmente los últimos 5 minutos, con una suspense que puede dar solamente el baloncesto. ¿Usted cree que ha sido el justo vencedor Partizan? No. Puede ganar la Juventud también. Eso fue tan igualdad del partido que veramente un tiro en últimos segundos, no sé, 7 metros, 8 metros, que él decidió el partido. Ha ganado a pesar de todo el baloncesto, ¿no? Casi 9.000 personas aquí en Istambul y un extraordinario partido. Definitivamente. Yo creo que ese partido ha salvado esta Copa este año porque fue un partido formidable. Gracias, señor Stankovic, secretari general de la FIBA. Endavant, Ernest. Bé, aquí el conjunt del Partizan, que ensenyant la seva bandera rebrà la Copa d'aquí uns instants. Anem ràpidament a Badalona, a Mat Carcell, a la discoteca Titus, on suposo que el desencant deu ser total.